Us en recordeu de l'associació de cultius que vam començar amb les nostres tomaqueres? Vam posar-hi alls, pastanagues i julivert. De julivert vam collir moltíssim. Com aquí veieu, les pastanagues bastantes, tot i que eren petites, i els alls petits però picants i bons. Al treure-ho s'ha de tapar bé amb el coixinat i terra nova. Però esteu aquí per saber com tenir una bona collita de tomàquets, oi? Doncs escolteu. És important anar entutorant perquè les branques no es trenquin amb el vent. També controlar els xupons si voleu tenir uns tomàquets més aviat grans. Hi ha vegades que veus les fulles i dius no sé què li passa, però no està bé. Aquí veieu. En el meu cas, vaig descobrir que era una deficiència d'un nutrient, així que li vaig posar una dosi d'humus barrejada amb substrat i després ho vaig tapar bé. I sí, aquí el tenim, el malson número 1 dels tomàquets. Quan aquests es comencen a podrir per sota i dius, per què? Doncs per diferents raons. Tots aquests? No! Tots aquests són que no han crescut bé. I volia posar-los al compost, però no sé si ho podré fer. Però aquest ens el mengem avui. Que sota va començar a estar malament, però crec que ha aguantat. Però ara n'agafo algun més. Aquí n'hi ha 2. Quants? Aviam, no els agafem tots, perquè la millor manera de conservar-los és a la mateixa planta. Ostres, he tallat una fulla. I xaca, mireu. Aquest està una mica... Bueno, ara l'obrirem i veiem què tal. Però bons, segur. Aviam, he menjat tomàquets, estaven molt bons i encara tinc alguns que estan madurant, però he decidit que l'any que ve faré només cherries, perquè produeixen molt més en test i estaven boníssims aquest any, molt dolços. Prefereixo aprofitar l'espai amb altres cultius que he provat aquest any, com poden ser el pebrot, que aquí els tenim, no sé si són vermells o verds, crec que són vermells, però bueno, i no haver-se de preocupar tant pel reg, que en les tomaqueres ha de ser molt constant. I per cert, si voleu saber com funciona aquest autosistema de reg, deixeu-me un comentari.